Hemos hablado antes, soy Mercedes Goday Ruiz, Mercè Goday. Entonces, lo que quería... Voleu que us parli en català? Us ho dic en català. Doncs jo el que voldria remarcar és moltes vegades problemes molt desagradables que hem tingut amb la qüestió de les vènies. Les vènies, precisament, ja arriba un moment que el col·legi aquí no intervé, diu, ets jurista, defensa't. M'he trobat en situacions molt desagradables amb algun que altre company, el mateix dia del judici, que m'he tingut que organitzar al dematí ja d'una manera especial, m'he trobat amb un company que ni s'ha dignat trucar-me per telèfon dient-me, mira, me faig càrrec jo, ja no dic, demano la vènia, vull... No, és una qüestió ja d'ètica professional, de les normes més elementals de deontologia que aquí s'han prescindit i que aquesta persona ni s'ha dignat trucar-me el dia del judici oral. Jo voldria remarcar, ja us ho dic, el tema que el col·legi regularitzés una mica la qüestió aquesta de les vènies, perquè jo sé que hi ha l'Estatut General de l'Advocacia, que no sé, un projecte que diu que la vènia no es demanarà. Jo, en aquest cas, voldria que el col·legi també prengués mesures en el sentit que un company et demana la vènia, molt bé, doncs la vènia és atorgada, no cal ni que baixi de vènia d'urgència, però que aquesta persona tingués 3 mesos per fer, amb tot el mateix que la quota col·legial, que fes un dipòsit amb 3 mesos per l'advocat que li ha atorgat la vènia. Voldria que intervingués més. Jo vaig de part a la comissió de deontologia, no la qüestió dels honoraris, sinó aquesta qüestió d'aquest company que ni es va dignar a trucar-me. El col·legi cap resposta me va donar. No sé, potser ja la teoria és aquesta. Ets jurista, defensa't tu mateix. Res més. Gràcies. Gràcies. Bueno, yo solo quería apuntar en relación a lo que ha comentado Mercedes, que justamente ayer se aprobó por unanimidad el Estatuto General de la Abogacía Española y que se suprime la obligación de solicitar las venias, es decir, que esto ya va a ser el Far West. Y a los que estamos en el turno de oficio pues nos va a afectar todavía más, porque claro, eso va a afectar a nuestra responsabilidad, porque si no hay obligación de pedir la venia, solamente va a bastar con una mera comunicación. Me pregunto yo qué va a pasar cuando me llame un compañero por teléfono para decirme que va a un juicio y yo no vaya. Voy a tener que pagar, que asumir yo la responsabilidad de lo que a lo mejor no haga otra persona. El Colegio de Abogados de Barcelona no ha informado de absolutamente nada, es decir, han votado por nosotros, si es que han votado, porque no sabemos cuál ha sido la posición del ICAP. Bueno, sí, pero no sabemos cuál ha sido la posición del ICAP en relación al proyecto. Se ha aprobado por unanimidad. Ahora, posicionamiento no sabemos ninguno, porque ni siquiera sabíamos que se iba a aprobar. Yo tengo que hacer una crítica a nuestro ilustre Colegio de Abogados de Barcelona, dado que una cuestión tan importante, yo me enteré ayer porque estoy metido en este rollo de las elecciones y tal, y esto ningún compañero de Barcelona lo sabe, ni sabe la postura del colegio, ni se habla en este colegio, ni sabemos qué estamos defendiendo. O sea, hemos dejado nuestro poder decisorio en manos de unos compañeros.